Tothom és conscient que la pràctica d'activitat física és, en general, saludable. Dècades de recerca científica han posat de manifest els beneficis físics que suposa la pràctica regular d'exercici, activitat física i esports, tant aeròbics com anaeròbics, de força o de resistència. En general, tothom sap que l'activitat físico-esportiva té efectes positius, com la millora de la capacitat cardiorrespiratòria, la capacitat muscular, l'elasticitat, l'equilibri, la coordinació de moviments, etc. Molts paràmetres bioquímics, com els nivells de glucosa o de colesterol en sang, també queden afectats positivament, afavorint la prevenció de malalties. En general, l'activitat física augmenta de forma significativa els anys viscuts per una persona lliures de malaltia. L'Organització Mundial de la Salut ha establert una pauta saludable per a la població adulta, que consisteix a realitzar de 150 a 300 minuts d'activitat física aeròbica moderada o bé de 75 a 150 minuts d'activitat física aeròbica vigorosa per setmana. Diversos estudis, a més, en recomanen fer un mínim d'entre 6.000 i 10.000 passes cada dia per obtenir beneficis per a la salut. L'OMS també recomana 2 dies a la setmana d'entrenament de resistència muscular entre moderada i intensa per obtenir beneficis per a la salut addicionals. Tanmateix, una recent revisió de resultats de nombroses investigacions científiques ha posat de manifest que es podrien aconseguir resultats de millora per a la salut fent, per exemple, pautes d'entrenament breus de menys de 15 minuts, fent, per exemple, 2 sèries de 2 repeticions de cada grup muscular entre 1 i 3 vegades a la setmana i utilitzant com a element de resistència el propi pes corporal o cintes elàstiques o mancornes. I aquestes recomanacions són per tothom, no importa el gènere i no importa l'edat. Darrerament, ha crescut l'evidència científica de que la pràctica d'activitat física també té un efecte intens i durador sobre la salut mental i el benestar emocional. Alguns dels efectes que s'han constatat són una millora de les capacitats de processament d'informació, un enlentiment de la pèrdua de capacitats cognitives lligades a l'edat, com l'atenció i la memòria, un augment de la intensitat, la freqüència i la durada d'emocions positives, una reducció de la intensitat, la freqüència i la durada d'emocions negatives, una reducció de l'estrès. De fet, en diverses guies de pràctica clínica es recomana complementar els tractaments psicològics en la pràctica regular d'activitat física. Tot i l'allau d'evidències en relació als beneficis de la pràctica físico-esportiva sobre la salut en general i la salut mental i el benestar emocional en particular, sovint no sabem trobar el moment per fer la quantitat suficient d'activitat física recomanada, o bé pensem que ens hem de desplaçar lluny, o que hem de necessitar un munt d'aparells cars i complexos de fer servir, o, per exemple, aprendre tècniques molt sofisticades. Moltes vegades no som conscients de que les oportunitats són més a l'abast del que ens pensem. I és per al personal docent i investigador, el campus de Bellaterra de la UAB ofereix un munt d'oportunitats per a la realització de la pràctica físico-esportiva, com, per exemple, activitats de recorregut com senderisme, marxa nòrdica, activitats d'exploració i orientació com geocaching, fotografia de natura, activitats de cos-ment com ioga, mindfulness, exercicis de tonificació com calistènia, estiraments, exercicis amb cintes, elàstiques o mancornes, activitats urbanes com monopatí, slackline, activitats d'equip com soft combat, bàsquet, tennis de taula i moltes més, la imaginació al poder. Per què val la pena intentar fer activitat física al campus de la UAB? Perquè, segons estudis recents, els beneficis de la pràctica d'activitat física es potencien quan aquesta es fa en un entorn exterior, especialment quan en aquest hi ha elements naturals, elements verds, gespa, arbres, ocells, cel, etc. Una mateixa activitat física, com caminar a velocitat moderada, veu potenciat el seu efecte sobre l'estat d'ànim i l'estrès si l'activitat es practica en un entorn outdoor, sobretot si en aquest és un espai natural. I és que al campus de la UAB tenim un munt d'espais exteriors i elements naturals aptes per a la pràctica de totes les activitats comentades abans. Per aquest motiu, us donem alguns trucs d'utilitat. Vine en roba còmoda o aprofita espais com lavabos, dutxes o despatxos per canviar-te de roba en els espais habilitats. Utilitza el despatx per guardar el material necessari per a la pràctica físico-esportiva.
Dedica part del temps de descans laboral per a fer uns minuts d'activitat física. Quan surtis a l'exterior a fer activitat física, mira de lluny per descansar la vista. Si vols, pots aprofitar espais amb més privacitat per fer activitat físico-esportiva. Consulta les informacions disponibles online sobre els equipaments, rutes i instal·lacions disponibles actualment o en el futur al campus de la UAB. Mira l'agenda sobre les diferents activitats físico-esportives guiades que es fan actualment o es faran en el futur al campus de la UAB. Si és possible, vine uns minuts abans i marxa uns minuts després al campus de la UAB per poder practicar activitat física. Incorpora més desplaçaments dins del campus de la UAB. A peu, en bicicleta. Si vens a la UAB en transport públic, pots baixar una estació abans o bé venir caminant directament des de l'estació. Pots fer servir camins habilitats, com per exemple la ruta Ho Chi Minh. Si vens a la UAB en vehicle privat, prova d'aparcar-ho a distància del teu centre. Amb aquests 5 a 10 minuts addicionals de desplaçament, caminant podràs assolir fàcilment l'objectiu de 6.000 a 10.000 passos diaris, segons les recomanacions de l'OMS, i faràs una petita però important contribució al medi ambient. Anima't a fer activitat física. Practica més esports a espais verds i naturals. Fes esport al campus de la UAB.